Quan un gas està a pressió constant, si augmenta la seva temperatura, també augmentarà el seu volum, i si la temperatura disminueix, el volum també. Anem a demostrar-ho. Materials. Primer de tot necessitarem gel, 2 vasos de precipitats, taps de cautxú, un recipient transparent, 3 agulles hipodèrmiques i una manta calefactora. Dipositem el gel dins el recipient transparent. Ara hi afegim aigua per tal que es refredi. Posem l'èmbol a la marca dels 30 mil·lilitres. Posem el tap de cautxú a l'agulla perquè quedi tancada hermèticament. Dipositem el vas de precipitats ple d'aigua a la manta calefactora per tal que l'aigua s'escalfi. Quan l'aigua ja bull, hi dipositem l'agulla hipodèrmica i, com podem comprovar, l'èmbol comença a ascendir. Podem veure que l'èmbol ha ascendit 10 mil·lilitres i ara posem aquesta agulla al gel. No es nota una diferència significativa. Aquí podem observar l'agulla amb el volum inicial i l'altra agulla amb el volum augmentat. Quan hem posat l'agulla en aigua calenta, l'èmbol ha ascendit. Quan hem posat l'agulla en el gel, no s'ha pogut apreciar una diferència significativa respecte al volum inicial. Com diu la llei de Charles, quan un gas està a pressió constant i augmenta la temperatura, també ho fa el volum del recipient que el conté. Per això el volum de l'agulla ha augmentat. Fet i editat per Alba Rubio, Sara Nofrerías, Laura Ramos i Júlia González.